Hola, bon dia. Soc l'Àlex, La Natàlia la Sara i us explicaré com ho fem a bocar. de paper. Ha fet un volcà de paper. Hem utilitzat una tècnica de paper matxí. Matxer. No passa res. Vinga, som-hi. Pintat amb pintura. El material són bicarbonat, colorant I un pot. Vinagre. Anem a començar. Primer hi tirarem el carbonat. Natàlia, molt. Un poco más. Ya. I ara el colorant. Tirarem a dintre. Esteu preparats? Fica més, fica més. No surt, eh?